Darrer diumenge de juliol i platges plenes. Turistes i residents comparteixen un dels espais més cercats per combatre la calor. Això sí, els que volen triar un bon lloc no poden badar i han d'arribar prest. Bon dia, les Balears entraran en situació de prealerta per sequera un mes abans que en anys anteriors. Els motius són tres: la manca de pluges, una temporada turística alta que ha començat més prest, les temperatures altes que han causat també un major consum d'aigua. Alguns municipis com Bunyola o Maó han començat a prendre mesures per restringir el subministrament d'aigua corrent. El govern admet que en alguns municipis no tenen els dipòsits i pous adequats a la demanda que tenen. Aseguren que el subministrament per aquest estiu està garantit arreu, però que l'any que ve pot ser més complicat si els mesos que venen no són generosos amb precipitacions. Les reserves d'aigua del principal consumidor de la comunitat, a Palma, estan a nivells similars a l'any passat, tant pel que fa als aqüífers, fonts i embassaments. A EMA ja adverteixen que el consum d'aigua dessalada cada vegada serà major. En l'actualitat, un de cada 3 litres consumits a la capital balear prové d'aquest procediment. Metges i psicòlegs adverteixen de l'increment de la demanda de tractaments de cirurgia estètica per part de la població de cada vegada més jove. La majoria de les persones que reclamen aquests serveis ho fan amb la intenció de presentar un aspecte que respongui a determinats cànons de bellesa i així quedar bé en les xarxes socials. Els professionals apunten a la necessitat d'un bon assessorament previ a qualsevol intervenció i dels perills de caure en un trastorn. Les ulleres importantíssimes també, perquè també ens ajuden. La Policia Nacional ha detingut 4 persones, de les quals se sospita que eren els patrons de diferents embarcacions de tipus pastera arribades en els darrers dies a Mallorca. Els arrestats estan acusats d'afavorir la immigració il·legal i de pertany a una organització criminal. La plaga del becut negre és especialment virulenta a Eivissa, on ha destruït bona part de les atzavares. La devastació produïda per l'escarabat en aquesta planta, també coneguda com a pitera o donarda, posa en perill la matèria primera de les espardenyes eivissenques. L'increment del preu de l'electricitat i de les matèries primeres ofega el sector lleter de Menorca. Alguns ramaders han començat a prendre mesures dràstiques i eliminen les vaques mancoproductives. El sacrifici d'aquests animals s'ha multiplicat des del mes de febrer. El programa d'entreteniment més longeu d'IV3 Ràdio, Font de Misteris, ha tancat la desena temporada amb un programa especial. La Llotja de Palma ha estat l'escenari elegit des d'on s'ha fet l'emissió en directe, en presència dels seguidors. Abans han pogut fer una visita al centre històric, inclòs la pujada a la terrassa d'aquest impressionant edifici gòtic.